Barcelona aposta amb força pel corredor mediterrani com a sortida cap a Europa i per això ha estat la ciutat impulsora i serà la seu de la nova plataforma EU Coordinate Cities, un lobby d'escala europea promogut des de la capital catalana que treballarà perquè la xarxa ferroviària continental transformi les ciutats en espais més interconnectats, intel·ligents i sostenibles. Alhora, les ciutats signants vigilaran que la Unió Europea compleixi els terminis d'inversió al corredor mediterrani. Jo tenia el desig que efectivament això estigués escrit i que aquesta oportunitat del 2020 hagi de ser respectada. Si per casualitat aquesta oportunitat no es respecta, cal saber que això suposarà la manca d'una via molt important. Nosaltres estem a 1 hora i mitja de Barcelona i alhora a 3 hores de París, perquè en veieu la importància. Una línia costiera ferroviària que eviti el tráfico. Necessitem una línia costanera ferroviària que eviti el trànsit per carreteres, que és un trànsit contaminant i enemic del medi ambient, i que en el futur a aquesta connexió ferroviària se li pugui afegir una connexió marítima entre Barcelona i Gènova. Un collegamento via mare Barcelona-Gènova. La plataforma s'ha constituït aprofitant la celebració del Saló Internacional de la Logística, un aparador del sector i un altaveu des d'on recordar la necessitat de més infraestructures que afavoreixin el creixement i les exportacions, tal com ha apuntat l'alcalde de Barcelona i anfitrió de l'acte, Xavier Trias. La verdad es que es un poco triste y ridículo que nos cueste tanto llegar a Europa, ¿no? Es un poco triste, ¿no? Y espero y deseamos, y yo creo que esta plataforma tiene un interés especial en hacer lobby para que Francia despierte un poco, ¿no? Y nos ayude a ir más a prisa, ¿no? Porque la verdad es que siempre nos cuesta mucho que acabemos conectando pues, correctamente con el sur de Francia. Un cop constituïda, la plataforma EU Coordinate Cities difondrà les seves iniciatives per mitjà de la publicació d'estudis econòmics, congressos o seminaris, com la propera cita que tindrà lloc a la ciutat de Gènova.